Des de Sos Racisme denuncien que en el centre d'internament de la Verneda no es garanteixen els drets fonamentals dels immigrants. Aquesta ONG ha comprovat a través del testimoni d'alguns interns com es vulnera la tutela efectiva, que estableix, entre d'altres, que els estrangers tenen dret a l'assistència d'un advocat i a un procés públic amb garanties. Consideren, però, que el problema més greu és la vulneració del dret a la llibertat. Alguns immigrants són retinguts fins a 40 dies, sense haver comès cap delicte, només pel fet de no tenir papers. No tenir papers és una falta administrativa i no és cap delicte, per la qual cosa trobem incoherent i escandalós que una persona pugui estar fins a 42 dies tancada en el centre d'internament per aquest motiu. L'Observatori Penal i dels Drets Humans de la Universitat de Barcelona també ha denunciat aquesta situació a través d'un estudi, on s'assegura que la majoria dels internaments es podrien evitar si els jutges i advocats s'impliquessin més en el procés de detenció i expulsió dels immigrants. El jutge s'hauria d'implicar més en veure en quines condicions està internat. Per exemple, no es pot internar o privar de llibertat una persona en unes condicions ambientals o unes condicions com passa a la Verneda que no són les adequades per tindre una persona sotmesa a una privació de llibertat. Aquest estudi conclou que l'actual legislació en matèria d'immigració afavoreix els processos d'internament dels immigrants i dificulta la seva defensa efectiva per fer més fàcil la seva expulsió del territori.